En la revista Ciutat, el senyor alcalde amb el xicotet comerç de Vila-real. Ciutadans de Vila-real i de la Contornà, ja està bé de fer el finestrero en pijama. Anem a eixir, a reencontramos i a apoyar el xicotet comerç del poble. M'estàs dient a mi? A mi caga mandúrries? Que no compre al comerç del poble? Perdona que te diga, jo els calzoncillos sempre en la faixera. Senyor alcalde! Conciutadana, en què la puc ajudar? El meu fill se va bufar a nit i no n'hi ha qui l'alce. Che, no patisca, jo l'ajudaré en la pescaderia. Xiquetet, tot el peix del dia! Si és que ho fa tot de categoria. I és que tenim que deixar de comprar tant en internet, dia a dia. Bueno, vaig a mirar més roba que puja de talla en la quarantena. Des del xicotet comerç de Vila-real, ara més que mai, t'esperem com sempre.